Continuem en la 50 edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar en un bon amic, en Pasqual Alapont, que es presenta Tres colps en la nit, que ha sigut publicat per Bromera. Pasqual, benvingut. Hola. Un any més. Un any més, bona hora. Tres colps en la nit. Qui són això, els tres colps? Els tres colps en la nit pertanyen a la meua, al meu imaginari més profund. No són els de Sant Pasqual, són els de Sant Pasqual. Efectivament, sí. Són els tres colps de Sant Pasqual, perquè ma mare, quan jo era menut, em contava una història que tenia per motiu això, els tres colps de Sant Pasqual. Com jo era, em diem Pasqual, era de la família dels Pasqualots, i per a mi era un nom, en fi, tenia una simbologia mítica, no? I ella em contava la història del sant de Vila-real, Sant Pasqual Bailón, i els tres famosos colps que donava abans de que anunciaven la mort, no? I sempre ha sigut una història, jo crec que m'ha generat com una mena de ferida, no? Com un trauma. I jo tenia ganes de contar aquesta història, transformar-la en un conte que tinguera també l'ingredient de la por, no? Però que tinguera també un component un poc més d'humor, no? De llevar-li ferro a un tema que ens acompanya des de sempre. Des de sempre. I has canviat Pasqual per Emi. Sí. Conta'ns un poquetet de l'argument, fins on pugues contar. Bé, és la història d'una xiqueta que té una relació molt especial amb la seva àvia, perquè la seva àvia, és això, li conta històries d'un altre temps. I és un poc tremendista, no?, la seva àvia. I ella, que té un cor molt, molt, en fi, emotiu, les històries de la seva àvia la pertorben una miqueta, no? I tenia ganes d'això, de veure una ànima ingenua, portar-la, però en definitiva crec que no faig res diferent del que s'ha fet amb els contes tradicionals. Des de sempre ens hem educat amb la por, eh? Si vegem els contes clàssics, les aventures que replegaven Perrault, Grimm, o els germans Grimm, o el nostre... Eren terrorífiques moltes, no? I jo m'ho vull jugar amb això. Jo crec que la por és un ingredient molt positiu, que està lligat a la nostra supervivència, a la necessitat de voler viure, i bueno, he volgut tractar-ho amb humor. Per tant, Emi és una xiqueta, doncs això, que s'enfronta amb el misteri de la mort, que la sotja, que la persegueix, i bueno, que ella intenta fer-se escapar-se d'aquesta situació. En fi, és un poc... Per què la por ha eixit prou, ha eixit en o s'ha endolcit en la literatura juvenil i infantil? Sí, jo crec que... No calia fer, sí que... Jo crec que... Jo jugava a por, a fer por i totes aquestes coses. Ara sí que es no juguen, la por s'aparta... Sí. És cert el que dius, Manolo, però jo crec que hem passat de... És com un pèndol, no? Hem passat d'una època en què la por ha jugat com... Era un mecanisme educatiu, no? Una manera de dir-li als xiquets, no jugues amb foc, no t'aventures per llocs perillosos, perquè sempre et pot passar alguna cosa, no? Aquesta cosa educativa, un mecanisme de supervivència d'una societat, no? Hem passat d'això a banalitzar segurament la por, i tampoc no és això. I jo he volgut trobar aquest ingredient, aquest camí intermedi, jo crec, de respectar el que és una emoció molt primària en tots nosaltres, però també... Jo crec que també els xiquets necessiten un poc, no endolcir, jo no diria endolcir, sinó acostumar-se al tema d'una manera simpàtica. Perquè també és una constant en la teva literatura, tens llibres adreçats als joves i als xiquets, que parles de la mort obertament. Sí, alguna vegada, no sempre, però jo tracte de tractar tots els temes que ens afecten. No podria fer una altra cosa perquè jo, en fi, en soc un més i tot allò que em preocupa a mi, doncs també hi ha molta gent que s'hi sent identificada, no? Són els grans temes, sempre hem dit, no? L'amor, la malaltia, l'amistat, la mort,
aquestes emocions, no?, que ens acompanyen. Sempre m'agrada tractar-ho amb un punt de vista, que l'humor estigui present en la comèdia, perquè jo m'he entrenat amb els anys com a autor en aquest registre, però no he volgut tampoc defugir els grans temes, no? No tindre-li por a tractar un tema a priori tan, que fa un poc de juju, no? De moment ens quedem en Tres cols en la nit i sa nova revisitació als Tres cols de Sant Pasqual. Bueno, sí que voldria dir que per damunt de tot és una història que poden llegir... Xiquets de 10 anys. Efectivament, és per iniciar xiquets de 9, 10 anys en el que és un gènere molt, molt estimat pels lectors, no? Com és el del terror. No? Tres cols en la nit, Pasqual a la Pont, editorial Bromera, El Micale de Por. Un plaer. Un any més. Moltes gràcies, Manolo.